Com estan? Comença una nova legislatura i amb ella els nous propòsits i les intencions renovades, tal com va quedar Palès dissabte passat al plenari d'investidura en què Diana Morant era investida alcaldessa de la ciutat. Avui la tenim amb nosaltres. Diana Morant, molt bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguda i enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, jo no sé si començar parlant d'aquest plenari, de la diferència entre el plenari del 2015 i el d'enguany. No sé si Gandia ha guanyat en maduresa democràtica en aquests anys. Què opina? Bueno, yo creo que Gandía té maduresa democràtica. A lo millor lo que no tenia maduresa democràtica eren els seus representants, no? A vegades, eh, sobretot els que exercim eh, el poder, hem de pensar que estem representant a tota la ciutat i no oblidar-nos de que s'espera molt de nosaltres. La democràcia al final és aquesta gran festa amb la qual eh, li demanem a la gent que trie els seus representants i després, en la democràcia representativa que vivim, els representants trien el seu govern, no? I el que no s'entén és el que està passant ara mateix en Espanya o està passant en altres llocs, eh, que pareix que li tinguem que dir a l'elector que ha elegit mal, no? Perquè després els polítics no s'aclareixen. Jo crec que la nostra obligació és a arribar a enteses, arribar a... després d'escoltar al poble, eh, conformar governs, governs d'estabilitat, governs de progrés... I sí que és de veres que en la legislatura passada eh, l'inici va ser un poc convuls, teníem que eh, veníem d'una majoria absoluta, teníem que unificar el propòsit de tres forces polítiques distintes. La investidura se va provocar amb tres forces polítiques distintes per a sumar 13. Sin embargo, ara eh, les urnes havien donat com a resultat un reforç al govern anterior. Eh, hem passat de 12 representants en la suma a 15 és el govern més ampli de la història de Gandia, de manera que jo crec que això sí, també es notava en, en el plenari, que hi havia una majoria claríssima, ja no tenies que fer sumes per l'esquerra o per la dreta a veure que sumava més, no? Per tant, no hi havia sorpreses. I ens va costar ficar l'escó per estar jo allí sentada fins que em van vestir alcaldessa, em van posar una tableta individual, perquè no hi havia lloc suficient en la bancada de les forces de progrés. I bueno, això per a nosaltres és una molt bona notícia. Eh, mm -hmm. Nosaltres eh, volem continuar donant estabilitat, donant certeses, eh, anem a continuar treballant en base al diàleg i al consens, fugint de la crispació. I, per tant, la maduresa política, si era la pregunta, eh, crec que sí que tenim molta més maduresa política després d'una legislatura difícil. I ara, després d'haver fet que la ciutat se recuperarà econòmicament, el que li devem a la ciutat, que ha confiat de nou en nosaltres, és que arriben totes les oportunitats possibles per a Gandia. Uh -huh. Deia vostè en la firma del pacte del Serpis que durant la legislatura passada han aconseguit recuperar-se econòmicament i recuperar sobretot la reputació de la ciutat i que ara toca consolidar tot, el, tot allò fet. Però on van a començar? Eh, quines seran les primeres decisions del nou govern? El, així no hi haurà ni primeres ni últimes perquè com que li donem continuïtat eh, és difícil dibuixar la línia d'on comença tot i, i, on acabava. No? De fet, nosaltres fins i tot estàvem en eleccions, estàvem després en el període eh, en, en què estàvem en, en, la transició no? entre, un, en, entre un equip de govern i l'altre. Ara mateixa que sols hi ha ja alcaldessa, que tenim que conformar el nou govern. Les preses podríem dir que són eh, preses naturals per a que cadascú tingui la seva delegació de competències per a poder començar cadascú a, a, treballar en el seu àmbit. Però no vindrà marcat per, per una ruptura entre les decisions d'abans i les decisions noves. Per tant, estarà més bé marcat per la continuïtat. És de veres que vam aconseguir eh, que l'Ajuntament deixara de ser el problema. L'Ajuntament i la seva qüestió econòmica era la que empobria a la ciutat de Gandia. Mm per no pagar. Això li generava també una mala reputació. Estàvem en totes les llistes negres dels proveïdors, del Ministeri, del Consell, com a ciutat en un mal comportament econòmic. Per tant, tota aquesta recuperació ha fet que Gandia respiri d'una altra manera, que els ciutadans respiren d'una altra manera. Jo sempre me qüestionava si era possible gestionar bé i guanyar eleccions. Si la gent anava a valorar la honestedat, el treball incansable, la, la, la honradesa, si aquests valors amb els que s'ha sustentat el govern de la legislatura anterior anaven a tindre després un aval a les urnes, i sí ho han tingut. Mm. Per tant, la gent que espera de nosaltres, que continuem en aquesta senda, que continuem seguint un govern de trellat, que posa eh, en primer lloc els problemes de la gent, les seues inquietuds, i que faça tot el possible per a resoldre-les. I anem a fer-ho, però anem a fer-ho en una millor situació. Ara ens heredem a nosaltres mateixa, heredem una, una ciutat que té una estabilitat econòmica i que, a més, ha obert ja la finestra del futur, les portes a les inversions que estan aprovades per el Consell i va ser apassionant, perquè ara anem a gestionar l'alegria, anem a gestionar les oportunitats, anem a gestionar l'esperança i no la misèria. I, per tant, ens agafem esta nova etapa amb moltíssima il·lusió. eh, uh -huh. quan se sabrà? No sé si al llarg d'esta setmana les noves delegacions, qui les ostent ostentarà, eh, quines delegacions hi haurà, eh, qui cobrarà què, perquè la gent també vol saber, no? Sí. Eh, pues això, eh, si hi haurà moltes dedicacions exclusives, si no, eh, l'oposició, què tindrà a l'hora de treballar? No sé si ho tenen mig conformat ja. Sí, està mig conformat. S'hem sentat amb tots. Eh, de fet, eh, anem a millorar fins i tot la, la situació i els recursos per a l'oposició. Recordem que no en la legislatura anterior, sinó en la anterior a aquella, eh, l'oposició, que en aquell moment estàvem nosaltres, ens van quedar sense recursos per una decisió que marcava històricament un, un desequilibri total entre el poder i el contrapoder que sempre té que en, en, en una institució. Nosaltres ja vam recuperar algunes d'eixos recursos i ara anem a millorar-los. Això és el compromís que hem agafat també amb, amb, el Partit Popular i amb Ciutadans, perquè creguem que ells també són representants del poble si tenen, tenen, que fer la seva feina amb recursos, no? i ho té que facilitar l'erari públic i, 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 el, i el seu ajuntament. Nosaltres anem a treballar, igual que ho hem fet a, fins ara, amb els recursos que necessitem sense gastar-ne més, i eh, i anem a posar tot eh, el, el que la nostra capacitat humana per a dur endavant eh, la molta tasca que ens queda per davant. Anem a fer-ho amb més tranquil·litat i amb més solvència. Ara som 15, eh, no necessitem fer aquest esforç i aquest desgast continu de de buscar eh el recolzament d'una tercera força, però sí que ho tenim la voluntat d'en les concessió de ciutat poder sumar a tot el plenari. Mm. Això ens agradaria. I ens van agradar en aquest sentit els discursos de l'altre dia en el que l'oposició se posava a disposició del govern i el govern també marcava una entesa i un diàleg permanent amb les forces de l'oposició. Ojalà puguem tornar a aquests temps que ens recorda la Cheng Major de principis de la democràcia en què parlaven de que tots es posaven d'acord no? per a les coses que necessitava la ciutat ojalà arribem a escriure una etapa així de, de la ciutat i després en quant a les delegacions de competències ens vam ens hem repartit de manera molt còmoda i, i veient uh, que és el que a cadascú el, el situava en una situació més estratègica i més eficient entre els dos uh, grups del govern i ens agradaria fer el plenari de Constitució de, de, de l'Ajuntament molt pront a ser possible ja la setmana que ve Per a que tots puguem ja treballar amb normalitat i marquem ja un estiu de normalitat i no es tinga aquest temps que pareix que, que no funciona yeah. l'Ajuntament. Vostè assumirà de nou les competències de turisme i Smart Cities que s'ha afegit ara? Pues jo continuo eh, convençuda de que les qüestions transversals tenen que tindre una visió transversal. Per això, com a mínim, s'han quedat en la part en la que tenim nosaltres, no? en la responsabilitat de govern, igual que l'economia. Mm. Nosaltres ja en la legislatura anterior portàvem el gran pes de les grans àrees, i sí que li hem volgut donar continuïtat perquè pensa que el tindre l'alcaldessa vigilant o, o per lo menos amb una corresponsabilitat és bo no? per a que tot funcione. no tant per a tindre el poder sobretot sinó per a que se desbloqueixen les coses moltes vegades quan se fan àrees estanques si depèn d'una altra àrea acaba bloquejat, sin embargo donar-li esa perspectiva global eh, fa que se desbloqueixin i que se puga treballar amb més flexibilitat uh -huh. i per tant Smart City que considerem que és eh, estratègic, que la ciutat siga una ciutat intel·ligent en tots els aspectes. I turisme, que també és una qüestió de ciutat, eh, o bé pensaran de nou d'alcaldia o estaré molt vinculada eh, i, per tant, no me desprendré de ninguna de les dues àrees. Uh -huh. El que sí està clar és que urbanisme i també cultura passaran a, a bueno, a mans de compromís més gandia unida. Eh, per què aquestes dues àrees? Per algun motiu en concret? Bueno, han sigut les dues àrees que ens han posat damunt de la taula els nostres socis. Nosaltres volíem que ells entraren en comoditat i, per tant, eh, que tingueren la capacitat de, de llegir, també. És de veres que aquestes dues àrees les portava el Partit Socialista en l'anterior legislatura, però hem considerat que, que no estava mal i que, i que era possible que passar-los passar, -los, passar -los igual als nostres socis de govern. En quant a urbanisme, sí que nosaltres ens hem reservat la part de vivenda, i eh, la de planejament quan quan venen recursos per a per a recuperació urbana o rehabilitació urbana de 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 zones, per exemple, tenim un Arrus que està a punt de ser adjudicat per a Gandia per a la zona del Raval i ens feia il·lusió poder poder-lo gestionar nosaltres, per tant, hem, hem deixat una part, un compartiment en el qual compartim les responsabilitats d'urbanisme i en quant a cultura eh, en realitat el que hem fet ha sigut desglossar-la partint-la en dos per a que tinga més pes en esta legislatura. D'una banda, eh, el grup Compromís Més Gàndia Unida portarà la part dels contenidors culturals, el Serrano, la Marquesa, la Collales, portaran també els museus eh, en la part de patrimoni i nosaltres anem a, a seguir portant la part més festiva. La fira eh, anem a reforçar les festes en els barris per a que no depenguen sols de Junta de districte, sinó que l'ajuntament en el seu global tinga cura també per les festes dels barris mm -hmm. de manera que el que hem volgut sí, sí. ha sigut reforçar-la, que la cultura tinga més pes, eh, se notarà també pressupostàriament aquest reforç i ara tindrà dos carteres que estaran gestionant eh, polítiques culturals. El Partit Popular, per cert, deia que amb aquesta decisió de que compromís contra l'urbanisme i cultura bueno, eh, anava a instaurar-se el pancatalanisme en Gandia. No sé què opina d'aquesta crítica. No sé ni el que és. me <laughs> pareix absurde, me pareix ridícul... Eh, crec que el senyor Soler no tenia res a dir i es va inventar el palabro este, no? pancatalanisme, no sé exactament el que vol dir, però nosaltres hem sigut el govern que, que va fer que Gandia fora la primera capital cultural de la història eh, de la comunitat valenciana i, eh, i, per tant, estem absolutament legitimats i autoritzats per a parlar de cultura en aquesta ciutat. Els socialistes han sigut els pares de la cultura, els governs de progrés en la ciutat, i eh, eh, més enllà de, de l'episodi eh, obscur en el qual se va privatitzar el Teatre Serrano i, i va deixar de creure's en la cultura, l'Ajuntament de Gandia no creia en la cultura i per tant no necessitava contenidors culturals, nosaltres tot el contrari hem apostat per generar nous espais culturals la la casa dels escriptors i les escriptores en l'Alqueria del Duc, anem a recuperar l'edifici de Correus com a espai educatiu i cultural i per tant tenim molts projectes culturals per a la nostra ciutat i anem a fer-ho junts i anem a fer-ho bé. Tornaran a la Mancomunitat, ho van dir vostès en el pacte dels Serpis. Quines seran les condicions necessàries per a poder fer realitat això? Fins ara les condicions que ens posava la pròpia Mancomunitat era que pagàrem tot el que se'ls devia, això ja està saldat, de manera que aquest condicionant està superat. I ara nosaltres el que sí que ens agradaria és que en la presència de Gandia en la Mancomunitat se reforçaren aquells serveis que està oferint a dia d'avui Gandia amb recursos de Gandia però que estan oferint-se a tots els ciutadans de la comarca. Per exemple, la Universitat Popular de Gandia no demana el carnet de eh, als ciutadans de la comarca ni exclou a ningú ciutadà per no ser ciutadà de Gandia. O la Universitat de València, la Nau Gran, la Universitat d'Estiu de Gandia, mm -hmm. són serveis que estan conveniats amb l'Ajuntament de Gandia, amb recursos de l'Ajuntament de Gandia, i eh, nosaltres no excluïm a la gent de, de la comarca. Però sí que ens agradaria que tots aquests projectes que considerem comarcals, que ara s'estan sostenint sols amb recursos de la ciutat de Gandia, pues, doncs amb aquesta Eh, millora de recursos de la Mancomunitat amb l'entrada de Gandia, que milloraren. Per tant, nosaltres vam haver de fer eh, una gran retallada en la legislatura anterior en mm. eixos serveis i ens agradaria que la tornada de Gandia a la Mancomunitat significarà reforçar eixos serveis per bé dels ciutadans des de Gandia i des de la comarca. Hi ha una data pensada, possible? No, eh, tenim que posar-nos a la feina Eh, la mancomunitat a dia d'avui encara no està conformada, haurà també de constituir-se i una vegada estiga constituïda la mancomunitat o fins i tot ens agradaria parlar amb ells a veure si podem constituir la Constitució de la Mancomunitat poguera estar en dia allà en la Constitució. Eh, acabem, alcaldessa. Li preguntaria també per el seu futur polític. Eh, ha pensat la possibilitat al llarg d'esta legislatura de poder donar un vot, si és que li ho demana el seu partit, a un altre estament polític? Li agradaria? En fi, o vol dedicar-se plenament a Gandia en aquests quatre anys? Mire, Jo en la legislatura anterior la vaig començar compaginant l'alcaldia amb ser diputada a la província i va ser un bon moment per a Gandia perquè vaig aconseguir que molts recursos que hi havia a, a una, una institució que té uns pressupostos i que pren decisions al sí de la diputació doncs estigueren influenciats i condicionats no? pel... El, el, el meu estatus també com a alcaldessa uh -huh. i vaig aconseguir que, que Gandia millora gràcies a la Diputació. Però una vegada eh, vaig perdre el, el, sentit de la meva presència allí, vaig tornar a Gandia perquè el meu projecte és Gandia, de manera que no tinc res al cap. No, ni ho tinc jo al cap ni, ni pense que ningú vaig a fer-me aquesta invitació i per tant no valora aquesta possibilitat perquè no està ara mateix damunt de la taula. Doncs pues li desitgem moltíssima sort per a vostè, perquè serà la sort de gandia que vagi molt bé aquests quatre anys i continuarem com no parlant. Gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies. A mi m'agrada dir que la sort s'ha de treballar, així mm. que nosaltres continuarem treballant i, i tindrem aquesta sort. Gràcies.